El passat divendres 24 de novembre el govern va convocar un ple extraordinari a les 12 del migdia. Allà es va escollir els membres de les meses electorals per les properes eleccions autonòmiques del 21 de desembre a Catalunya. Van ser seleccionades 33 persones del nostre poble com a presidents i vocals de mesa dins les 11 meses de les 6 seccions electorals que formen Premià de Dalt. A la sessió es va fer la tria dels membres per sorteig, en el qual podia sortir qualsevol habitant de la vila. L'alcalde, Josep Triadó, va fer un aclariment, ja que és possible que algun habitant del poble li hagi tocat un càrrec a una mesa en altres ocasions. És un sorteig pur, però va condicionar també a un nivell, a unes edats i a un nivell d'estudis. En definitiva, un ple que va durar poc més de 8 minuts i va servir per configurar les meses electorals de cara a les properes eleccions autonòmiques de Catalunya.